Espero que se senti correctament i que se'm vegi correctament, sinó com que estic pendent també del xat, em podeu tallar en qualsevol moment. Agrair primer, sobretot, al Conservatori Català de la Justícia en Violència Masclista que m'hagi tingut en compte per aquestes jornades de webinar, per aquests cicles, i també, òbviament, al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada per fer aquestes xerrades aquests dies que entenc que són tan interessants. Jo sóc l'Helena Garrido, jo sóc psicòloga de professió, em dedico eminentment a l'àmbit clínic i forense i sóc professora de psicologia criminal, especialment a l'àmbit de la Universitat Autònoma de Barcelona. Tinc una horeta per poder-vos parlar de la violència masclista aplicada en l'àmbit de la família i de la parella en l'època del confinament i especialment del desconfinament, que és la que ens preocupa més ara, que és la que estem vivint a la finalització de l'estat d'alarma. Tinc una horeta, són 45 minuts, llavors el que farem és quan finalitzin aquests 45 minuts podeu utilitzar el xat que teniu escrit per fer-me les preguntes que vulgueu i aniré responent a les preguntes. Els que em conegueu d'abans, que ja veig algunes cares conegudes per aquí, quan dic cares conegudes em refereixo virtualment als vostres noms, ja sabreu que com menys temps tinc, més ràpid parlo. Així que espero que se m'entengui de forma correcta perquè vinc a explicar-vos un munt de coses. Bàsicament, la primera idea que us volia transmetre és el fet de que ja sabeu, i sobretot si vau assistir a la conferència que va fer la meva companya, l'Alba Fajeme, el fet de que hem tingut en el procés de confinament, i òbviament amb el desconfinament comencem a tenir circumstàncies diferents, però en l'època de l'estat d'alarma vinculada al Covid-19, hem tingut una disminució de les sol·licituds d'ajut personalitzades, em refereixo a denúncies per part de víctimes de violència en l'àmbit de la parella a nivell masclista, però sí que s'han fet moltes intervencions de risc, és a dir, les situacions d'emergència continuaven existint, si bé el volum de denúncies s'ha vist reduït. Això fa que s'hagin tingut un augment de necessitat de suport de caràcter telefònic eminentment, però també volia explicar-vos els de sol·licitud d'ajut virtual. Es van habilitar uns sistemes, el de correu electrònic ja existia, però pràcticament no s'utilitzava, ni el de WhatsApp tampoc, en el que s'arribaven a rebre 5 missatges diaris de víctimes de violència en el context eminentment de parella i 70 correus diaris, el que suposa doncs, un augment brutal a nivell de percentatge d'ús d'aquest tipus de serveis. Per què començo explicant-vos això? Us començo explicant això perquè entenguem que és important entendre que el fenomen del Covid-19, el com ha afectat aquest confinament a la situació de risc de les víctimes de violència i també aquest desconfinament que ara comencem, però també perquè s'entengui que no és un fenomen local, sinó que també ha sigut un fenomen mundial. Ja sabem, per exemple, ja ho sabíem a febrer del 2020, que s'havien multiplicat per 3 les trucades per telèfon d'assistències a víctimes en processos masclistes a la província de Hubei, a la Xina, i a l'igual que ha succeït un terç de les denúncies presentades en els mesos de març i principis d'abril, per exemple, a Kènia, han sigut vinculades per aquest fenomen. A l'igual que en tot el món, en diferents circumstàncies i diferents situacions, han habilitat línies d'emergència de suport, ja que la presència de les víctimes o la demanda de suport presencial era molt més limitada. No? I us he posat alguns exemples de ciutats o països del món on això s'estava donant. Això què implica? Vivim un moment molt complex en el que l'estat d'alarma ha generat una situació molt crítica en la conducta violenta, en la que entenem com a agressors en context de violència masclista, sobretot en l'àmbit familiar, en l'àmbit de parella, però entrem en una nova fase que assumeix uns nous riscos, uns nous reptes, i que hem d'entendre el per què es dona i com funciona. D'aquí que aquesta idea necessiti, encara que sigui uns minuts inicials, entendre, si bé sóc coneixedora de que molts de vosaltres ja tingueu molts coneixements sobre com funciona la conducta violenta de l'agressor en context de parella, és important entendre el com els fenòmens situacionals, com per exemple ara l'estat d'alarma, el confinament i el desconfinament, incideixen en la interpretació cognitiva que l'agressor fa del fenomen, perquè això és el que ens genera molts dels inputs relacionats amb factor de risc. Ara veureu, donem un marge de temps perquè us ho pugui explicar. Què és el que tenim? Segons el que sabem del treball amb persones condemnades per delictes contra la violència de parella en context masclista, més el que diuen les referències bibliogràfiques, que al final de les diapositives us he posat algunes que m'agraden molt i que estan molt actualitzades, sabem que la conducta de l'agressor és el subproducte de distorsions no patològiques, no vinculades a trastorn mental greu, però distorsions del pensament usualment relacionades amb 3 àrees de coneixement. La primera, tot el que fa referència a la concepció que aquesta persona, l'agressor, té al respecte del que entendríem com l'amor, el sexe o la parella.
el que s'entén com una constitució d'aquesta parella i les distorsions que pugui tenir relacionades al respecte. Alhora, sabem que té una càrrega molt important d'estereotips i de distorsions relacionades amb el sexisme i el masclisme. Eminentment, i per això us he posat en aquesta categoria de dibuix, eminentment a tot el que fa referència al terme intermig que s'esdevé entre les distorsions de parella i les distorsions masclistes, és a dir, el com aquest masclisme es representa dintre del context de la parella. Però alhora, i és un factor molt, molt essencial, tenim persones amb unes dificultats molt importants pel control de la violència, el que no significa que siguin persones tendents al control de l'impuls, perquè, com sabem, els agressors en context de violència de parella a nivell masclista són capaços de seleccionar el context d'oportunitat en el que cometre aquestes agressions. Per tant, què és el que ens està passant? El que ens està passant és que aquests agressors en context de parella funcionen amb una sèrie de distorsions, ara us explicaré millor, i aquestes distorsions fan que en un moment concret, de forma més col·loquial explicat a nivell de llenguatge, s'alineen los astros. S'alineen los astros què vol dir? Es dona una situació contextual a la que jo em sento amenaçat en la meva creença errònia sobre com hauria de funcionar una parella o a la meva creença errònia de que se m'està faltant el respecte o a la identitat masculinitzant hegemònica, no? Que tinc sobre mi aquest estereotip profundament masclista, i el mecanisme de resolució que trobo està dintre d'aquest ús de la violència. Amb aquest paradigma inicial, amb aquesta perspectiva inicial, què és el que ens està passant? I ara veureu com arribo a la situació actual, no? El que ens està passant amb el desconfinament i el que ha passat amb el confinament. Aquesta idea fa que nosaltres sabem que quan es constitueix una parella, i jo amb això sóc molt racional, és a dir, quan es constitueix una parella vol dir quan hi ha una relació sexual o íntima més o menys llarga, quan hi ha una relació de parella establerta, és a dir, quan dues persones s'agraden d'un inici, sabem d'origen que els que seran futurs agressors tenen una dificultat emocional molt important que queda coberta per la víctima. A què em refereixo? Sabem que de base hi ha un patró emocional i cognitiu per part de l'agressor que és molt dèbil en quant a carències relacionades o mancances relacionades amb l'autoestima, amb manca d'habilitats personals, amb manca d'habilitats de comunicació i temporalment, en una fase d'idili, i d'idili molt basada en els estereotips de l'amor romàntic, es produeix una relació de parella en la que temporalment l'agressor veu coberta la seva homeostasi. Què vol dir a nivell tècnic que algú tingui cobert la seva homeostasi? Doncs que el seu equilibri emocional depèn d'allò que li acaba de proporcionar la parella que ha trobat. És important que s'entengui la lògica que no és que la parella li aporti, sinó que l'idili, el com està configurat l'amor romàntic en el que ens han ensenyat socioculturalment en el segle XX i XXI, aquest amor romàntic fa que es donin certs patrons de conducta en el transcurs de la parella que l'agressor considera normalitzats. Doncs, per exemple, una atenció específica, certes excepcions que es fan quan s'està coneixent una parella que després desapareixeran. No? A mi sempre m'agrada posar exemples de parelles que he conegut o d'agressors que he conegut que en l'inici de les seves relacions feien grans excepcions. No? Doncs agafo el cotxe i vaig a veure l'altra persona fins al poble del costat o em quedo fins a les 3 de la matinada parlant. I totes aquelles mancances que d'origen podia tenir aquesta persona temporalment queden cobertes per l'amor romàntic, per com se'ns ha dissenyat socioculturalment entendre l'amor, no? Una dedicació absoluta i amb un idili basat en mites de l'amor romàntic que ara no tinc temps per desenvolupar, però que us recomano molt que aprofundiu, perquè la comprensió del fenomen de la violència en el context masclista de parella, si no entenem els mites de l'amor romàntic, és molt difícil de veure també el patró de la conducta violenta. Què és el que passa? Arriba un punt que l'estabilització de la parella, en cas de que la parella no estabilitzi, es produeix un trencament, però si hi ha una relativa estabilització de la parella o la parella decideix continuar coneixent-se, es produeix una estabilitat. Una estabilitat què vol dir? Es finalitza aquest pseudo-idili. Aquest idili que tenia molt basat en l'amor romàntic i que estava molt basat inicialment en aquests estereotips, arriba un punt que la vida real s'imposa. I aquí és quan trobem que les víctimes comencen a tenir una vida ordinària, una vida normal. Comencen a, ja no necessitar tant de sacrifici, sinó necessiten sortir del context de la parella doncs, per retornar les seves activitats, fossin quines fossin. Quedar amb amistats, retornar a la feina, si parlem de gent jove, treballs de grup de l'institut. Sí, és a dir, dona igual, però a l'idili, la fase d'idili d'amor romàntic, sabem que per tothom té una caducitat i en el context de parelles que esdevindran violentes per part de l'agressor, també arriba un punt de que apareix aquesta estabilitat.
Què és el que sabem que passa? I aquí és on és important, ja veureu com arribo a la situació de confinament. La interpretació que fa l'agressor, el futur agressor en aquest cas, i la interpretació que fa l'agressor en aquest cas, està molt basada, i per aquí, d'aquí que us posi aquest dibuixet que us posava abans, aquestes esferes, ja no només amb les distorsions de l'amor, sinó també basades en la distorsió del gènere. Del tipus de creure que la seva parella, el fet de que la parella hagi esdevingut en una situació més estable, que ja no sigui tan idíl·lica, és significatiu de quelcom. I aquí és on apareix la part negativa dels mites de l'amor romàntic. Els mites de l'amor romàntic amb una parella que s'està iniciant també tenen una càrrega negativa, però inicialment en la fase d'idili, tots aquests estereotips de l'amor romàntic i del gènere queden recoberts per una pàtina de dolçor o d'enamorament. Quan finalitza aquest enamorament, el que queda és la part negativa del mite de l'amor romàntic. I aquí és quan aquell interès mutu es converteix en gelosia. Aquell sacrifici mutu que s'havia fet per fer un esforç d'anar a veure la parella a 150 quilòmetres per veure-la a 10 minuts, ara arriba un punt que aquests sacrificis ja no es fan perquè s'imposa una realitat. Aquesta realitat que s'imposa és interpretada per la parella, en aquest cas, encara no víctima, com una estabilitat positiva. Però què és el que passa? Degut a aquestes mancances que jo us deia que porta l'agressor degut a aquests estereotips, interpreta que se l'està danyant. Interpreta subjectivament que no s'està cobrint aquella necessitat que hi havia coberta d'origen. Us en recordeu del concepte que jo us deia d'homeostasi? La idea és que l'homeostasi d'aquest agressor està equilibrada degut a que el que creu que la víctima li proporciona aquesta estabilitat. El fet que la víctima marxi o surti d'aquest marc d'actuació torna a fer trontollar aquesta dèbil homeostasi i considera que la responsabilitat es troba en la víctima. Per tant, comença a creure que la dificultat o el problema de la seva inseguretat es troba en ella i no tant en la situació. A més, es dona el cas, i tal i com diuen les referències i pel que hem vist durant anys treballant amb condemnats, el fet que una persona comenci a veure que aquest idili finalitza i comencen a ressorgir aquestes inseguretats, degut a la pròpia càrrega dels estereotips de gènere, em refereixo a la masculinitat hegemònica de no et mostris vulnerable, no expliquis el que t'està passant, fa que encara que l'agressor estigui veient que la relació s'està perdent, no tingui aquesta conversa honesta, sinó que comença, i aquí comença el que entenem com un cicle purament de conducció cap a la violència molt més hostil. Per què? Perquè comença a fer conductes erràtiques molt basades en el manteniment de l'homeostasi. És a dir, ja no hi ha tant una preocupació per la recuperació de l'amor romàntic, sinó perquè se'm retorni allò que jo tenia d'inici. Aquell equilibri tan dèbil ara resulta que em trontolla degut a que la meva parella ha volgut retornar a la seva vida ordinària. Ha volgut tornar al mercat on comprava, ha tornat a quedar amb amistats, ha tornat a la feina. Em refereixo a l'inici de la relació, ara ho veureu. Per tant, és possible que l'agressor en aquestes fases inicials del procés comenci a fer conductes que incorporen alguns patrons de violència. Tipo, per exemple, el que entenem com un reclam hostil del gènere. És a dir, a imposar-se mitjançant conductes que reclamin un estereotip de gènere molt desigual. I per tant comença a fer conductes que demostrin la seva masculinitat, em refereixo estereotípica, quan ningú no ha reclamat. Llavors comença a fer coses similars a presentar-se per sorpresa a la feina, no? amb un to de preocupació, amb un to de mantenir aquells mites de l'amor romàntic que s'estaven mantenint. No? Hi ha com un esforç de tenir una sobrepresència a la vida de la víctima. A més, es dona un efecte que els que treballem amb agressors o els que estudieu i a nivell de recerca ho sabreu, es dona una conducta d'hiperobservació. I això sabem que està molt relacionat amb les distorsions cognitives. Això bàsicament què és? Quan un agressor té una sensació molt clara de que és la víctima la que el danya, de que li treu aquesta homeostasi o aquesta seguretat personal, el que fa és hiperobservar la seva conducta per veure si és autoconfirmatòria. Vull dir, si teníem sempre, mentre que estàvem a l'idili, la costum dels dimecres anar a sopar i un dimecres ja no vol sopar perquè té una reunió de feina, aquell dimecres comença a tenir una càrrega informativa per l'agressor. Per la víctima no, però per l'agressor comença a tenir una càrrega informativa i comença a hiperobservar. Si falla diversos dimecres, això s'esdevé un problema. Però si algun dimecres apareix amb un sopar, la interpretació possible que faci l'agressor estarà molt basada en ara sí que vols venir. És a dir, quan comença un patró hostil, molt derivat de mites erronis de caràcter sexista i molt derivat de mites erronis d'amor romàntic, el patró de conducta que sorgeix ja està distorsionat. I ja va tendent, a no ser que la persona s'ho treballi prèviament, òbviament, ja va tendent a la interpretació errònia de les intencions de la víctima i es produeix un autoconvenciment
de que això és així. El que sí que sabem és que els agressors en context masclista tenen distorsions cognitives que s'anomenen de caràcter contextual. De caràcter contextual, què vol dir? Que no sempre tenen la mateixa intensitat de càrrega. Si, per exemple, l'agressor té la sensació de que la seva homeòstasi està coberta, se sent tranquil, se sent estable, és possible que en aquell moment no estigui exercint un patró violent. Però com es desestabilitzi aquesta homeòstasi, com es doni un context en el que se senti amenaçat o amb el seu gènere o amb la seva visió errònia de l'amor, és bastant probable que recorreixi a patrons de violència per solucionar aquest problema. Que al cap i a la fi no és solucionar el problema, és solucionar l'equilibri aquest que jo us deia. Ara veureu cap on arribem. Per tant, aquest agressor va creant un patró de tensió i d'irritabilitat molt basada en aquestes distorsions, en aquesta hiperobservació. I això és important que després veieu el com s'està aplicant a l'època del confinament, no? Aquesta excessiva observació del que fa la parella o del que fan els fills o filles, no? La idea és que aquesta hiperobservació ja no està basada en l'estima o en l'afecte, sinó en la necessitat que té l'agressor de controlar, de que s'estiguin donant les coses que garanteixin la seva seguretat, aquesta homeòstasi. I a partir d'aquí comença a ser hiperobservador de la conducta, el que després deriva en el que ja coneixeu com el control de l'agressor. El que fa és intentar controlar perquè no hi hagi cap fenomen que atempti contra el seu dèbil equilibri, no? Clar que sabem, i aquí és important, encara que la xerrada sigui molt curta, que ho puguem parlar, és clar que sabem que hi ha factors que poden mediar en l'explosió o en la sortida conductual d'un agressor, però en cap cas ho expliquen. Sí, perquè hi ha gent que sempre em pregunta, bueno, factors com el consum o la manca de gestió de l'estrès o l'estrès derivat de l'època del confinament per la pèrdua de la feina o per fenòmens psicosocials, el fet que estigui la canalla més temps a casa, són factors que poden modular el grau d'estrès. Però el que no es pot justificar és que aquest fenomen extern és el que fa esdevenir la violència. Hi ha una teoria molt interessant que quan tingueu temps us la podeu revisar. A mi m'agrada molt perquè és la teoria amb la que treballo el patró violent junt amb les teories de les distorsions que jo us explicava. I és el model afectiu general de l'agressivitat. Super senzill d'explicar. Bàsicament el que fa aquest autor, Anderson, diu que els factors contextuals no suposen una amenaça per se, sinó que han de quadrar temporalment amb el patró d'interpretació propi que fa la persona. I això ja veieu que és molt de sentit comú. Les coses no ens afecten igual en funció del nostre estat d'ànim previ. Per això sabem que els agressors en context de violència masclista tenen tot un estat emocional i cognitiu previ en el qual s'afegeix un factor contextual. Aquí us posava l'exemple del consum o de l'estrès, però perfectament podria ser la situació en la que ens trobem ara, no? I aquí és on vull que arribem, però que entengueu que hi ha un model teòric que li dona una explicació prèvia. Per tant, l'origen de la ira, l'origen de la frustració que té l'agressor, no està vinculat necessàriament a un fenomen extern. No està vinculat a una situació que la generi, sinó a aquesta acumulació de la ira molt relacionada amb l'acumulació de totes aquestes distorsions. Aquesta hiperobservació que fa de la conducta de la víctima, que creu que la víctima no li proveu d'aquesta tranquil·litat, d'aquesta homeostasi, i va acumulant tot aquest patró. Jo sempre que explico això, i la gent que ja m'hagi escoltat parlant d'això, jo recordo molt un senyor condemnat que explicant-li aquesta situació de forma més comprensible per ell i de forma més pràctica perquè la pogués treballar, em va dir, o sigui, que això és com un tiratxines, no? Llavors ell el que feia referència és que quan ell hiperobservava a la seva dona, el que feia és allargar un tiratxines que al final tenia una caducitat. I és aquesta caducitat la que fa que s'acumuli la ira, no cap cosa ni fenomen contextual ni conducta de la víctima la que ho genera, sinó l'acumulació que aquest agressor genera. Si ho veieu, aquesta idea de l'origen de l'acumulació, els que treballeu ja amb agressors, us agradi la comprensió del fenomen de la violència masclista des del punt de vista de l'agressor, és l'adaptació que també feia Leonard Walker a l'acumulació de la tensió en el procés del cicle de la violència. Doncs seria similar, però aquí és important que afegim també el fenomen d'aquestes distorsions cognitives, del com interpreta l'agressor els mites de l'amor romàntic i la perspectiva de gènere, i a més el com va progressivament acumulant una idea que se l'ha fet pròpia, no? Que se l'ha fet gran pel fet de no poder treure-la de si mateix, pel fet de poder, no poder-la explicar. En aquest sentit, quan es produeix un patró de violència, quan es produeix una agressió per part de l'agressor a la seva dona, a la víctima, ja sabeu que es produeix un perdó de caràcter manipulatiu.
La producció d'aquest fenomen de caràcter manipulatiu, que teòricament s'havia anomenat la lluna de mel, però aquesta lluna de mel és important que s'entengui que no està suposant una retornada a l'amor romàntic d'inici, sinó el que cerca aquest agressor amb aquest perdó és la recuperació de l'homeòstasi, que es perdi totalment la preocupació de la víctima per aquesta agressió, sinó que es passi a tornar a parlar sobre ell. M'explico, es produeix una agressió i d'aquesta agressió l'agressor resulta que demostra una afectació emocional molt severa per haver-se produït. I plora i està molt afectat, i intenta convèncer la víctima de que el perdoni, que només són un equip, que sense l'un a l'altre no superaran, que l'ha d'ajudar. Aquesta pressió emocional sobre la víctima és una estratègia que l'agressor inicialment utilitza de veritat, és un desfondrament emocional, però que alhora li veu una utilitat. Per què? Perquè el moment en què fa convèncer la víctima de que qui té realment la pena o l'afectació és l'agressor, és més fàcil fer-la convèncer de que també té part de culpa. No? És a dir, és que jo estic així de desfondrat perquè has deixat de venir els dimecres o perquè ja no tens el mateix interès per mi que tenies abans. Per tant, aquest fet de que l'agressor pugui desfondar-se emocionalment després d'una agressió, pugui parlar amb la víctima i expressar-se al respecte del que ha passat, vist des del punt de vista de la víctima, que és el que ja heu vist en altres tallers, o us ho explica també el d'Alba Alfajeme, vist del punt de vista de la víctima, és una culpabilització molt severa i és una minimització del seu estat emocional. És a dir, sembla que és més important l'estat emocional de l'agressor, que plora i es desfondra perquè acaba de passar, que no l'agressió que acaba de patir la víctima. Però què és quin efecte genera i per què se li diu lluna de mel? En l'agressor, l'efecte que genera és que s'ha recuperat l'homeòstasi. Temporalment, el que aconsegueix és que la víctima es preocupi per ell, l'escolti i tingui un interès real en saber com pot ajudar-lo. Aquesta honestedat que pot tenir la víctima d'ajut a la parella és la que aprofita l'agressor per recuperar temporalment la seva tranquil·litat emocional, per recuperar la seva homeostasi i continuar cap a un cicle següent. Sí, per tant, és important que entengueu d'on venia. Quan es produeix aquest fals perdó, aquesta falsa reconciliació, temporalment sabem que es redueix el risc de la víctima. Molt curt. Per què? Perquè tornarà a haver-hi un altre cicle d'acumulació basat en una altra hiperobservació. En llenguatge més col·loquial, com deia el meu pacient, tornarà a encendre's el tirachines, perquè allò que no s'ha treballat o allò que la persona agressora no ha pogut treballar encara és l'acumulació d'idees errònies basades en la interpretació de la parella i del sexisme aplicat en el context de parella i família. No? Per tant, temporalment es disminueix perquè tot està en homeostasi, se sent un altre cop estable i no pertorbat en la seva pau. La seva pau em refereixo no pertorbat en els seus estereotips. Per tant, si us hi fixeu, l'agressor diposita tota la responsabilitat de la víctima en la seva violència, diposita la seva fragilitat emocional en allò que ha de fer la víctima. I per tant, l'agressor sempre la considera culpable. En quin sentit? Culpable de desequilibrar el seu estatus emocional, perquè ja no fas el que feies abans, o ja no m'estimes com m'estimaves abans, o ja no em dediques el temps que em dedicaves abans, o bé perquè el motiu que se suposa que genera l'agressió creu que és d'origen a la víctima, quan realment, recordeu-vos que és el fruit d'una hiperacumulació reflexiva que l'agressor ha anat fent sobre el que ella feia. Sí? Però no és un fenomen contextual el que òbviament genera la violència i això suposo que ho veieu clarament. Què és el que passa? Que si ho veieu, l'agressor va incorporant mecanismes de coerció en els que va assolint que la víctima li proveeixi d'aquesta tranquil·litat, però ara ja no per amor, ara ja per por. El que ara se sent tranquil l'agressor perquè sap que no es podrà pertorbar la seva pau, ja no perquè la víctima recuperi la seva vida ordinària i l'abandoni emocionalment, sinó perquè ara ja entén l'agressor que amb la coerció o la pressió que està exercint de la víctima ja directament ni ho farà. Per tant, al final, aquest equilibri, aquesta tranquil·litat que l'agressor té en no sentir-se amenaçat ni per estereotips de gènere ni per estereotips de l'amor romàntic, està molt centrat en que la víctima ja no gosa, per por i per sentit comú i per la pròpia protecció, a sortir d'aquesta situació. No? Per tant, si us hi fixeu, al final, l'agressor el que intenta aconseguir és aquesta estabilitat emocional tan fràgil, bé sigui per un excés d'efectivitat a l'inici o bé sigui per aquesta por que li genera a la víctima. Per tant, és en aquestes fases, en cas de que tinguin fills o filles, i aquí també és important dir-ho perquè en aquesta època de confinament també s'ha donat, l'agressor el que fa és incorporar els fills o filles en aquesta fase manipulativa.
Com ho incorpora? Doncs aquí tenim diverses categories de persones que agredeixen. Tenim agressors que incorporen a fills o filles en aquesta fase de fals penediment, no? I les víctimes es veuen sotmeses a una agressió física, sexual, psicològica, econòmica, una agressió, i després ve compensada des del punt de vista de l'agressor amb què sortim al parc o anem al circ o portem els nens o nenes a fer allò que ja no feien. Per tant, la imatge que la canalla té de la família està molt distorsionada respecte del que està passant a la realitat. Després tenim un grup d'agressors que el que fan és utilitzar els fills o filles com a equilibri homeostàtic. Què és el que vull dir? Que el que fan és fer creure a la víctima de que vigili que els nens o nenes no fan res per desequilibrar. I dipositen, de nou amb la dona, la responsabilitat de que els nanos no vulnerin la seva pau. I per tant és el que us deia, no? En funció del perfil tenim que la funció que exerceixen amb fills o filles és diferent en funció del moment temporal en què s'estigui durant aquesta violència. El que sí que està clar és que la inclusió de fills o filles dintre del propi procés violent no només implica que és un propi maltractament pels nens o nenes, sinó també implica un efecte directe amb la víctima. Si el com l'agressor relaciona amb els fills o filles també genera certs tipus d'interpretació o coercions a la víctima respecte de la relació. I com us deia, aquesta incorporació de fills o filles de nou regula de nou l'estatus que l'agressor té dintre d'aquest context de parella o família, no? La preocupació aquella de no pertorbar-lo, de no molestar-lo, de no fer res que el pugui alterar, perquè aquest equilibri és molt, molt dèbil i és impossible d'encertar, que és el que el farà sentir bé o malament. He fet un mega resum del que per mi és essencial conèixer al respecte del funcionament d'agressors perquè s'entengui què és el que ha passat amb l'època del confinament i què és el que tenim per davant amb l'època del desconfinament i que, de fet, com ho veieu, ja comencem a veure, no? Què és el que ens està passant? Ja sabíem d'origen, pel que jo us explicava, que els agressors tenen molta tendència al control de la informació de la víctima, no? Al saber el què fan. Inicialment, en els orígens de la parella, pot semblar que això està passant per interès, per enamorament i per compartir aquest espai mutu. Ara sabem que aquest control de la informació està molt basat en que no passi res a la vida de la víctima, que me la faci marxar d'aquest nucli que jo tinc de seguretat i que em faci sentir inestable. Per tant, què és el que ens ha passat? Tenim una època de confinament en la qual la víctima ha de fer tota la seva vida, al igual que les altres persones, dintre del domicili. I dintre del domicili no només augmenta el risc a nivell de factor contextual, és a dir, més coses que puguin alterar aquest equilibri, sinó que a més, si us hi fixeu en totes les categories que us posaré aquí, en el cas del control hi ha un control de la informació molt més global. Per què? Perquè abans no hi havia segurament, a no ser que sigui algun tipus de parella específic, però una convivència de 24 hores és molt difícil amb una parella. Per tant, era probable que la dona tingués una vida independent, o bé laboralment, o bé familiarment, o bé acadèmicament, alguna sortida, encara que no tingui vinculació laboral o acadèmica. Però fins i tot quan la té, la víctima podia sortir a treballar. Què és el que passa? Comencem amb una vida en la que tot es fa dintre de portes. Per tant, què és el que passa? Que la persona que agredeix té molta més informació que abans no tenia. I aquesta informació que no tenia, lluny de pensar que la tranquil·litzarà, li obre un marge molt més gran d'escletxes al respecte de coses per les quals fer-me sentir insegur o insegura. No com li pot sentar, no em refereixo moralment, sinó dintre el que jo us he explicat d'aquestes distorsions, el fet de que estigui contenta amb una videotrucada, el fet de que tingui correus electrònics a la feina, això no se la pugui interrompre, o el fet de que si no està vinculada a l'àmbit laboral o a l'àmbit acadèmic, qui vol parlar amb ella amb les videotrucades, qui... No, és a dir, tota aquesta vida, per poca que fos, que la víctima podia tenir fora del domicili, ara aquest control de la informació s'ha perdut. Què és el que passa? Entrem en època de desconfinament, entrem en època en la que ja es pot sortir. Què és el que passa? La idea és que aquest control o aquesta informació que té ara ja és interpretable des de les distorsions. Espero que s'entengui la idea. És a dir, jo ara ja sé com rius quan fas videotrucades, ara jo ja sé quin és el pare amb el que t'ajuntes al mercat, ara jo sé quina és la mama de l'AMPA, ara jo ja tinc un volum d'informació que, lluny de portar-me tranquil·litat en aquesta homeostasi, em fa pensar que ara tinc un munt més d'informació de coses amenaçants. Sí? Per tant, com us deia aquí, s'ha obtingut més informació que abans es desconeixia.
Roser, m'apunto la teva pregunta i cap al final, que em queden 10-15 minuts de parlar, te la responc, que a més és bona pregunta. Ara vinga, Roser. Per tant, la idea és això, no? Tenim un munt d'informació controlada en l'època del confinament i just a l'època del desconfinament el que ens passa és que hi ha molt més material pels pensaments inventats, per aquestes distorsions cognitives al respecte de què estarà fent, segur que està parlant amb aquest, o ara que ha sortit, per què havia de sortir, i té un volum d'informació molt més potent. Què és el que passa? Teníem un aïllament presencial justificat. Això què implica? Per mantenir el control, els agressors moltes vegades necessiten un control físic de la víctima, un aïllament i mantenir-la al marge de les seves amistats o del seu entorn familiar. Doncs ara tenim un moment social en què això ha quedat justificat. No hi havia d'haver-hi reunions socials, no hi havia d'haver-hi reunions familiars, no hi havia d'haver-hi sortides a cap lloc. Per tant, aquest aïllament social, si bé inicialment ha creat una tranquil·litat a nivell d'informació i a nivell de control, què és el que passa? Que el moment en què s'ha finalitzat augmenta el risc de retrobament. Fins i tot augmenta el risc de retrobament amb víctimes que, per desgràcia, estaven molt aïllades. Per què? Perquè aquest risc de retrobament ha fet que estiguem vivint un moment en el que, mitjançant videotrucades, WhatsApps, xarxes socials, hi ha hagut una tendència molt important a la gent a retrobar-se. Per tant, hem passat de que l'agressor vivia en una situació d'aïllament profund, en la qual podia modular la conducta com volia o com podia, a una fase en la que ara és més probable que es donin aquestes retrobades, és més probable que la seva mare, el seu pare, que els companys, que qui sigui, o les amistats adolescents, en cas de ser un jove, tinguin necessitat de trobar-se amb aquesta víctima. Sí? Per tant, comença a haver-hi un risc al respecte de no només perdo control de la informació, no només s'obren les portes i ja pot començar a sortir, sinó que a més ja tinc, que és aquesta idea que recullo d'abans, tot un món interior al respecte de què és el que pot estar fent. Tenia abans una càrrega d'informació, ara tinc molta més al respecte de què és el que pot fer. Què és el que més tenim? El que més tenim en situació de confinament, i a veure, ja veu la comparativa, per què valorem ara que també estem en una situació de risc. Abans, en cas de que la víctima tingués alguna petita relació social, o moltes, aquí recordem-nos que no, això no va de patrons o de perfils de víctimes, no té res a veure amb això. En cas de que la dona tingués unes relacions socials virtuals, videotrucades, videochats, el que fos, relativament estaven supervisades. Podem tenir agressors que facin una supervisió total d'aquesta informació o podem tenir simplement el saber amb qui parla, si està parlant amb el seu germà, amb la seva germana, amb les amigues o amb els amics, si s'ha fet un grup. No? És a dir, hi ha un control molt més ampli d'aquestes relacions socials virtuals que ara desapareix. Ara ja no sabem amb qui parla, ara ja no sabem amb qui es relaciona, ja no sabem si els està veient en persona, continuen aquestes videotrucades, jo no sé què està passant. Sí? Per tant, si us fixeu, tot aquest desconeixement atempta o bé contra el que l'agressor creu que és una parella, no? Aquestes distorsions al respecte de jo ho hauria de saber tot, tu i jo junts fins al final, tu i jo som els únics, tu i jo sols i contra el món, no? Totes les distorsions acoplades al context de parella, però també associades al context aquest que us deia masclista, no? Deia, a mi se'm deu un respecte, a mi no, això no se'm pot fer, no? I aquestes distorsions estan ara molt basades en tota la informació que ha obtingut en aquest període de confinament. Abans estàvem en una situació en la que el control era tan extensiu cap a la víctima que la por a una denúncia pública o a una denúncia policial, és a dir, una denúncia més formal o el fet de poder demanar suport a algú, estava molt més continguda. Per molt que s'estiguessin produint agressions dintre del context familiar, dintre del context de parella, aquesta por per part de l'agressor està molt més continguda perquè el marc, el rang d'actuació de la víctima està molt reduït. Ara aquesta situació, aquesta por ja es manifesta. Ara sí que és veritat que en cas de que jo marxi la feina, en cas de que ella surti un moment, on va? Amb qui parla? A qui li explica tot el que està passant en aquest confinament? I aquí de nou entrem amb aquests pensaments molt suspicaços, que ja us aviso que no són paranoia, no és un problema de salut mental, que comença aquesta activació suspicaç de tot aquest control que jo tenia, ara resulta que l'hem perdut. Per tant, aquest equilibri que jo us explicava i d'aquí per què fos tan important tota aquesta introducció, aquest equilibri homeostàtic durant el confinament o bé estava aconseguit perquè no tinc mancances, o bé, degut al grau de violència, al grau de pressió, era aconseguible. És a dir, dintre del meu marc d'actuació encara puc aconseguir
que hi hagi més equilibri i més estabilitat pel meu patró emocional. Sí, per tant, mitjançant les agressions dintre del context de la parella en el confinament, aquest equilibri era assolible. La visió que té ara l'agressor amb el desconfinament, desequilibri, percepció molt, molt més gran d'amenaces, amenaces socials, amenaces de denúncia, amenaces d'abandonament, amenaces de em desequilibraran tota aquesta situació. Amb això no vull dir que s'entengui que l'època de confinament era millor. El que estem parlant és que el fenomen contextual, el fenomen ambiental, és el que fa que la situació pugui empitjorar o no. Per tant, és important que també s'entengui que durant el confinament, com a mínim jo amb les persones, amb els agressors que he pogut parlar durant aquestes 2 o 3 setmanes ja, aquests punts de fuita, per punts de fuita no em refereixo positius, sinó el fet de que ells mateixos poguessin sortir de casa i poguessin abandonar la situació, també estaven eliminats. Sí? Què és el que passa? Que ara després del desconfinament s'incorporen aquests punts de fuita en descontrol. Consum d'alcohol excessiu, consum de tòxics excessiu, marxo de casa i me'n vaig de no sé on i no torno. Hi ha hagut un desequilibri en el que abans, no és que fos ni millor ni pitjor, que s'entengui, simplement que els fenòmens contextuals han canviat. En època de confinament hi havia menys punts de fuita i, per tant, més temps de l'agressor a casa distorsionant, però és que ara el que tenim són s'incorporen aquests punts de fuita, aquests punts de descontrol conductual per part de l'agressor, però descontrolats, amb la conseqüència que tenim molt més problemes degut a les decisions que es prenen associades, no? Pues el consum d'alcohol o de tòxics, etc. Per tant, aquesta violència intrafamiliar cap a la dona, cap als fills o filles, inicialment, en l'època del confinament, està molt vinculada, o allò que l'activa, per dir-ho així, són factors situacionals o contextuals. Situacionals o contextuals em refereixo en funció del patró de l'agressor i en funció d'allò que el faci desequilibrar. La idea és que seran patrons situacionals relacionats amb la dinàmica quotidiana, amb el soroll que fan els nens o nenes, amb els estereotips masclistes aplicats a l'àmbit domèstic, amb el control de la informació, sí? És a dir, són fenòmens eminentment situacionals. Ara el risc, on el tenim posat? En el descontrol de la informació. El tenim posat en que ara ja no és un factor contextual el que m'ho generi. Ara m'ho estic generant jo cognitivament aquest factor contextual de risc i m'estic inventant aquesta situació. Per tant, els factors de risc que eminentment ara tenim ja no són situacionals o contextuals, no són reals, no són evidenciables dintre d'un domicili. Amb reals no vull dir que tingui raó, sinó que són visibles per part de l'agressor i atempten contra la seva realitat. A l'època del desconfinament, ara que estem sortint ja en fase 3 i finalitzem ja l'estat d'alarma, són imaginaris, són distorsionats. Tornem un altre cop a l'origen de les distorsions. Sí, i tornem un altre cop a aquest descontrol de la informació. Per tant, una pregunta que sempre, bueno, que en aquests moments em fan i que és la pregunta que tothom es fa és si hi ha major risc ara, no? Hi ha major risc ara, sí o no? Per mi és molt important que s'entengui que sempre hi ha risc. Amb un agressor en context masclista, en context de parella, o fins i tot, com va veure la xerrada de l'altre dia, amb un agressor en context de violència masclista sexual, el risc sempre hi és. Una altra cosa és que el factor contextual sigui modulador d'aquest risc que apareix. Però, per exemple, podem tenir factors de risc contextuals en un altre context, com fos, per exemple, la sensació subjectiva d'una pèrdua, no? Una amenaça de divorci, una amenaça de separació, un canvi familiar important, una mudança, una aparició d'una nova parella quan aquesta parella ja s'havia trencat feia molt de temps, l'aparició d'un nou fill o filla i la sensació que tingui l'agressor de perdre el seu estatus degut a que ha aparegut un fill o filla en la relació de parella o en el matrimoni. Per tant, no és una qüestió del Covid, no és una qüestió que hi hagi major risc pel confinament o pel desconfinament, sinó com qualsevol factor contextual que alteri aquest equilibri farà que pugui esdevenir un risc. Sí, és important que s'entengui aquesta idea. Per tant, el fet que en l'època de l'estat d'alarma, en l'època del confinament, s'hagi continuat produint la violència no és degut al fenomen contextual, no és degut a la dona, això òbviament ja ho sabeu, ni al fenomen d'estrès que pugui tenir la canalla a casa o l'estrès que pugui derivar-se d'una pèrdua de la feina o d'un ERTE. És com aquests fenòmens recauen en una persona amb un desequilibri important a la gestió personal, que aquí és on us deia que és important aquesta teoria que us deia d'Anderson, no? Aquest desequilibri que es produeix entre com els fenòmens contextuals m'afecten en funció de la meva càrrega de distorsions prèvies, sí? En funció de com jo estigui
elaborat prèviament o no, i com quan escolti les meves distorsions. A mi sempre m'agrada explicar el model GAM perquè veieu el risc en situacions quotidianes, perquè les persones que no exercim violència ens veiem una mica identificades. Imagineu que aneu conduint per un pàrquing molt gran, un pàrquing d'aquestes grans superfícies o aquestes botigues tan grans de mobles, aneu buscant aparcament, no queda, i quan trobeu algun, una persona s'ho escola. Està clar que tenim un fenomen contextual, sí? Se us han colat. El que fa que esdevingueu o no esdevingueu un patró violent és el vostre estat emocional previ i com de quan valideu les distorsions que tingueu en el pensament. Si jo en aquell moment penso, encara que sigui un pensament positiu o negatiu o estereotipat, que la resposta més idònia no és la violència, marxaré, cercaré un aparcament o com a mínim puc tenir una interacció més o menys assertiva però no entrar en un discurs violent. Imagineu la mateixa situació si jo tinc un desequilibri al respecte del que representa aquesta actuació. De tu a mi em deus un respecte, tu no saps qui sóc jo, a mi no em treu el cotxe a ningú. I això pensat dintre del cotxe fa que com jo em trobi en un moment amb aquella persona que acaba d'aparcar, la probabilitat, no ho estic justificant, estic explicant el fenomen del GAM, es produeixi una probabilitat molt més gran d'una actuació errònia. Per tant, el que diu Anderson és, hi ha major risc ara, clar que tenim la situació de desconfinament, però també dependrà molt, i depèn, de fet és així, del patró emocional i cognitiu de base de l'agressor, perquè si no sempre estaríem buscant factors contextuals que expliquin la conducta violenta i no és ben bé així. Per tant, el fet que es finalitzi, com us dic aquí, aquest període de confinament fa que s'augmenti el risc degut a que té més càrrega informativa d'allò que no controla. Sí, aquí sí que és on tenim el risc real de que perd una gran part d'informació que havia obtingut de forma molt intensa en l'època de confinament i suposa un risc important. Ara, és aquest el risc? Doncs és important, i per mi sempre ho explico, per mi és important, i sobretot a nivell de llenguatge no sexista, el fet que el risc no està en el Covid, el risc no està en que la senyora se separi, el risc no està en que els fills o filles marxin de casa, el risc no està a la pèrdua de la feina, sinó el risc està en com integra aquesta persona aquests fenòmens en la seva vida, no? Com integra aquests fenòmens en el seu equilibri tan dèbil en aquests casos per no haver de respondre amb violència. Per tant, hi ha major risc ara? Sí, degut a la pèrdua d'informació que té l'agressor, degut al patró violent que s'ha intensificat en el període de confinament, però també us vull dir que quan s'estabilitzi i tinguem una nova realitat, no s'ha de pensar que no tindrem risc, perquè seran altres factors contextuals els que interaccionin amb la conducta violenta. Espero que s'hagi entès la presentació. Em queden res, un parell de minuts i ara us deixo fer preguntes, perquè per mi era important també que tinguéssiu algunes referències. Us he posat quatre que m'agraden molt perquè veieu que des del propi any 2020 ja tenim referències que vinculen aspectes masclistes de gènere o de violència de parella amb la Covid-19, amb el coronavirus. Hi ha diversos, però a mi m'agrada molt un, on el tinc aquí, el de Neto, el tercer, que fa referència a les lliçons mai apreses basades en crisis mundials vinculades al gènere, no? I el com ja havia passat anteriorment el fet de, doncs, amb l'Ebola o amb el SARS, de que quan hi ha una epidèmia molt gran a nivell de salut es veuen sobresaturats els serveis d'atenció a víctimes, no? I per tant aquests aprenentatges els hem de fer segurament com a part de la nostra realitat, no? Com a l'haver d'aprendre de les nostres realitats prèvies. I també us recomano molt la lectura de Kaufman, la de Psychological Trauma, que fa referència al com la situació de confinament vinculada al Covid ha modificat el patró de conducta violenta. Entenent aquest factor contextual, que no és la Covid ni la situació de confinament la que ho modifica, sinó aquest equilibri. I després us he posat algunes que m'agraden molt dels últims anys perquè tingueu algunes referències que siguin interessants vist des del punt de vista de la conducta violenta de l'agressor. Us he posat diverses, que de fet us les deixo aquí perquè les pugueu veure i si no, com que el vídeo estarà gravat, les podeu rescatar de nou. Per exemple, aquesta última, us l'assenyalo, que em sembla que és molt interessant, aquesta de fet és de l'any 2008, que fa una comparació entre persones condemnades a centre penitenciari i en serveis comunitaris al respecte dels canvis en distorsions cognitives i l'evolució que fan en la conducta violenta. I a mi em sembla que és molt, molt interessant. I aquest, que fa una reflexió sobre la fúria, sobre com la ira és aquest fenomen, aquí no us explica el del tirachines, això és la versió col·loquial que va tenir el meu pacient d'explicar-vos, però aquí és on s'explica aquesta idea, no? Aquesta idea de l'acumulació de la ira molt vinculada a aquest dèbil equilibri.
Us deixo també alguna més, per exemple, alguna que m'interessi bastant de cara a vosaltres, aquesta de Santibani, que és això fa un any i mig aproximadament, que fa referència a la relació que s'estableix entre aquesta necessitat extrema de control i com el control no és una demostració d'afecte, sinó que precisament està vinculat amb el manteniment d'aquesta estabilitat que jo us explicava. Per tant, us deixo aquí aquestes referències, les podreu rescatar quan vulgueu en el vídeo i estic desitjant llegir les vostres preguntes, que ja veig alguna per aquí. Roser, lo prometido es deuda. Vaig cap a tu. Diu la Roser, pot ser que un agressor segueixi buscant l'homeostasi anys després d'haver-se acabat la relació mitjançant missatges o trucades a la víctima, encara que no obtingui resposta? Sí. Sí, perquè t'has d'imaginar, perquè entenguis el sentiment, agafant una mica de llunyania del procés violent, és com quan tu veus una fotografia de l'institut o una fotografia d'una persona antiga amb la qual tu vas tenir un sentiment molt profund. Aquest sentiment, inicialment, té un efecte molt similar al que tu tenies en aquest context de parella. Per tant, per molt que aquest agressor encara pugui tenir una vida ja recuperada amb una altra persona, o entenem-ho recuperada, no em refereixo positivament, una vida restablerta, és possible que vulgui mantenir encara aquesta homeostasi de dir jo sé que tu em repares l'equilibri de que jo em senti X. I aquest X és molt divers, sí que tampoc no és bo tampoc no categoritzar, però tenim agressors que, mentre que fan això, es senteixen poderosos, es senten més virils, es senten més equilibrats, es senten més estables emocionalment, més atractius, més valents. És a dir, la categoria és molt infinita, sempre molt basada en la mancança d'origen que recobreixen amb aquesta homeostasi. Sí, per tant, és una superbona pregunta, Roser. Diu, aquests comportaments violents no es poden prevenir amb tota aquesta informació que tenim? Sí i no. És molt bona pregunta. De fet, ara fa molt de temps ja col·laborem amb moltes entitats, entre elles, òbviament, la Generalitat, pel disseny de tallers formatius i pel disseny de tallers d'activitats preventives en els quals ja s'ensenyi des de la nostra infantesa patrons relacionats a la comprensió òptima d'aquelles tres esferes que jo et posava al principi. D'una banda, la comprensió òptima de l'amor. Sí que si em doneu 2 minuts, ara llegeixo la resta de preguntes, sobretot la que ve després, que m'interessa també molt. Què és el que passa? Ens han ensenyat una estructura d'amor que ja està molt carregada de gènere. De gènere em refereixo d'estereotips. Aquest amor que ens han ensenyat ens fa creure que la gent canvia per amor. No, imagineu, doncs, no sé, des de la Bella a la Bèstia, a la Sirenita, a Gris o a Dirty Dancing, em dona igual, de la generació que fóssiu, no? O Crepúsculo. Al final la gent pot deixar de ser el que vol per amor. Ens han ensenyat a sacrificar-nos per amor, perquè el sacrifici al final de les pel·lícules i al final del material que ens han ensenyat socioculturalment dona una sensació que al final tot es recobra. Ens han donat una sensació que l'amor todo lo puede. Per l'amor todo lo puede fa referència a que encara que tu tinguis una vida molt difícil, si estàs enamorat o enamorada, amb això és suficient. I ens han donat una imatge molt errònia de la parella i de l'amor que ha fet que fins i tot les persones que tinguem preservades alguna d'aquestes tres àrees, no recordeu, teníem l'amor, els mites sexistes i la violència. Doncs fins i tot la gent que no tenim un patró de violència inserit a la nostra personalitat, el que sí que tenim és potser sensació de frustració constant amb les parelles, sensació de desamor constant, de no trobar la parella perfecta, perquè no tenim un ensenyament al respecte d'això. Alhora, tampoc no se'ns ha ensenyat estereotips, millor dit, a netejar-nos d'estereotips de caràcter sexista. No se'ns ha ajudat, ara les coses estan canviant bastant, però els estereotips de caràcter sexista continuen existint i continuen existint en la nostra realitat. I, de fet, el problema amb el que ens trobem ara és que estan qüestionats a nivell social el fet que encara es defensi que existeixen aquests estereotips i lluitem en contra, i molts estan normalitzant. S'estan normalitzant, no sé, us poso un exemple, com podria posar 50.000 si em donessin 45 minuts més, com el fet que, no sé, que les persones que treballen a Telenotícies han de ser, si són dones, estèticament guapes, i si són homes no se'ls hi cal. No? Per tant, des de coses molt senzilles relacionades amb el gènere que es poden treballar dintre les aules, i en relació al que preguntaves, Mari Carmen, efectivament, el treball des del punt de vista de la violència, però no tant des del punt de vista de no generar violència, sinó s'ha de treballar tot el que hi ha previ. S'ha de treballar tots els factors previs que no generin violència. L'acceptació personal, la tolerància a la frustració, el maneig de la ira, el distingir què significa estar enfadat i què és el que t'habilita aquest enfado. Perquè jo puc estar enfadada, però això no m'habilita
a presentar-me a la feina de la meva parella o trencar-li el mòbil. Aquestes debilitats personals són molt treballables, jo sempre ho dic, són molt treballables a tallers escolars i són molt treballables amb un cafè o amb una barbacoa amb amistats, no? que és aquesta idea de canviar-ho. L'Àngel Cucarella diu, on està el límit entre la necessitat extrema de control i la gelosia patològica? Molt bona pregunta. Per això et deia, ara veia la pregunta de reull i dic, arribaré, arribaré. És important perquè hi ha una necessitat extrema de control que, en principi, l'agressor creu que l'equilibra. I aquesta necessitat extrema de control temporalment fa que quan obté aquesta informació, per exemple, jo em presento per sorpresa a la feina de la meva dona i la veig que efectivament estava treballant, pum, s'equilibra l'homeòstasi temporalment. Guanyo temps, no és conscient el procés, entenem-nos? Guanyo temps fins que es torna a produir un altre desequilibri i apareix puntualment i es recobra l'homeòstasi. En els casos de gelosies patològiques no hi ha forma de recobrar l'homeòstasi. No hi ha una forma en què l'agressor s'estabilitza i constantment la distorsió cognitiva va per davant que el raciocini, per dir-ho així. No? La distorsió cognitiva va molt més per davant que la lògica al respecte del que acaba d'evidenciar. Sí? És com que aquest pensament continua molt vigent. No sé si tenim alguna pregunta més. És molt important això el que us deia, eh? És a dir, d'aquests tres fenòmens, per mi seria molt difícil el poder entendre el patró de conducta violenta si no entenem el que ho fonamenta d'origen. Perquè si no el que podríem arribar a pensar és que la conducta violenta és una pèrdua del control de l'impuls clínica, no? Una pèrdua del control de l'impuls com sabem des de la psicologia, i no és cert. No és cert perquè quan un agressor és capaç de seleccionar un context, no? Si jo sóc capaç de cabrejar-me amb un sopar de Nadal i després expressar la meva violència quan estem amb el cotxe de camí a casa, jo aquí el que he fet és un exercici molt brutal de manteniment del control de l'impuls. No? Per tant, és important que s'entengui que no hi ha una explicació patològica, clínica, al comportament violent, sinó és la resulta d'aquest dibuix que jo us feia en inici de que s'alineen els astres. S'alineen els astres en el qual un agressor se sent atemptat en alguna dels seus pilars fonamentals de coneixement, que eminentment estan molt relacionats amb discriminacions sexistes del tipus de tu a mi no em fas això, tu hauries de respectar-me a mi, tu jo no saps qui sóc jo, aquest manteniment del desequilibri. Clar que és cert que si aquest desequilibri a més es produeix amb algun tret de personalitat alterat, empitjora, sí, però també tenim persones que no per tenir aquest patró no ho fan. Sí? És a dir, per tant, el patró es repeteix d'igual manera. I tenim aquest desequilibri o bé basat en el gènere, en la necessitat que es mantingui aquesta discriminació, o bé, com us deia, i són moltíssims, basats en la idea errònia que tenim de l'amor i de la parella. De fet, la meva feina tant amb persones a nivell assistencial, persones condemnades o persones que voluntàriament demanen ajut per aquests problemes, o bé en context pericial, al final em demostra que hi ha una càrrega molt important del patró masclista, però una càrrega molt important al respecte del que l'agressor creu que és correcte o no al respecte d'una parella. Aquelles frases de si m'estimés de veritat el que faria és, si tingués interès per mi el que faria és, si no m'estigués a punt de deixar el que faria és, perquè si t'agrada el teu marit no et pot agradar una altra persona, no pots riure una altra persona, no et pot semblar atractiva. I si us hi fixeu, són aquests mites o aquestes distorsions que estan molt, molt, molt en el punt intermig entre el que ens han ensenyat sobre l'amor, el sexe i la parella i el que ens han ensenyat al respecte del desequilibri de gènere aplicat en aquest context. Doncs això sumeu-li un factor contextual, una sol·licitud de divorci, un confinament, l'aparició d'un nou fill o filla, qualsevol fenomen contextual desequilibra aquesta homeostasi. La desgràcia que hem tingut en aquest moment és una època de confinament molt llarga, en la qual l'agressor ha obtingut un volum d'informació molt important de la víctima i que posteriorment utilitza de forma distorsionada amb aquest desconfinament generant un factor de risc. Veia abans escriure algú, no sé si hi ha alguna pregunta més. Bueno, ja veieu que parlo ràpid, eh? Ho havia promès, ho havia dit. Perfecte. Diu en Roger, com aconseguim augmentar els mecanismes d'alerta per evitar un possible augment de casos de violència masclista a la nova normalitat? Molt important. Augmentar els mecanismes d'alerta implica,
Clar, moltes d'aquestes víctimes comencen a poder sortir del confinament i comencen a poder desplaçar-se presencialment a CIEs, a SIATs, a serveis d'atenció a la víctima. Però també és molt important que no es perdi tota aquesta virtualitat que la víctima ha pogut tenir en aquest moment. La importància és que no substituïm, ara que s'han trobat nous mecanismes de trobar ajut per part d'aquestes víctimes, que no substitueixi per una nova realitat en què tot ha de recaure de nou en la presencialitat. Perquè totes aquestes trucades, tots aquests mails, tots aquests whatsapps que han enviat les víctimes, els he ofert una via molt directa amb algú que era una experta o un expert en la matèria per sentir-se més tranquil·les. Per tant, potser hauríem de plantejar que no seria del tot necessari que per demanar un suport de caràcter psicològic, social o emocional hi hagi aquest desplaçament físic, perquè no sabem la situació de desconfinament d'aquella família, no sabem el risc que suposa per a aquella persona, encara que estiguem en una fase 3 o ara ja en una nova normalitat, el fet de poder sortir. No sabem si la seva parella està en ERTE, no sabem si està dintre del domicili i, per tant, s'haurien de continuar mantenint aquests sistemes de nova normalitat. I d'altra banda, i això és una visió més personal meva, però molt basada en la feina de la gent que hem treballat molt amb persones condemnades o que entenem o ens agrada entendre el fenomen de la violència des del punt de vista de l'agressor, que s'ha d'invertir també, no només en la feina que ja fem en prevenció terciària, no? Amb els programes de tractament, els programes formatius o amb els programes VIDO al centre penitenciari, no? Els programes de tractament a condemnats, sinó que també s'ha d'invertir, com dèiem abans, en aquesta prevenció primària. És a dir, hem de aconseguir que en algun moment alguna persona que té una tendència d'agressió cap a les seves parelles sàpiga que existeix un telèfon, sàpiga que existeix un lloc on trucar, al igual com comencen a haver-hi serveis específics per conducta sexual desviada, no? Per dir-ho així, conducta sexual em refereixo violenta. Per tant, aquests serveis existeixen, ja es pot donar un servei a aquestes persones que tenen aquestes dificultats i això s'ha de potenciar totalment. Ah, pregunten per aquí. Ah, ja tinc l'Astrid aquí donant resposta. Sí, efectivament, estarà tot la presentació i tot en el link perquè ho pugueu veure. Sobretot estarà bé, no perquè em torneu a sentir a mi per la velocitat amb la que parlo, sinó per si voleu recuperar algunes de les diapositives sobre les referències bibliogràfiques que potser us agraden. Doncs em sembla que no hi ha preguntes. Molt bé, doncs gràcies a vosaltres per haver-vos quedat, per les vostres preguntes tan interessants i sobretot això, per interessar-vos també per la conducta vista del punt de vista del vostre vista violent, perquè al final és això, no? Les persones que treballem amb conducta violenta entenem que treballar també amb persones condemnades o persones que agredeixen violència és prevenir, no només amb la qualitat de vida d'aquestes persones, sinó amb la de les futures víctimes que es veuran també protegides per nosaltres. Gràcies a tots vosaltres els que esteu donant les gràcies per aquí. I me n'alegro molt tant de les cares conegudes que m'estan felicitant o que veig per aquí, com de les cares que no conec i espero veure's amb una nova realitat, amb una nova normalitat en persona. Moltes gràcies i recordeu-vos de llegir moltes coses de l'amor i la parella, que són molt útils per la feina que feu, segur.